Hola companys, soc Marc Oliver de Finques Architect. Avui us vinc a presentar aquesta casa que tenim aquí darrere. Tenim l'àtic a la planta de dalt de tot. Acompanyeu-me i us la presento. Fixeu-vos primer de tot la fatxada, super xula, pues es tracta de tota la planta d'aquí dalt. Bueno, ara entrant cap al portal, pujant les escales. Un cop entrem cap a la planta, tenim tres portes i les dues que es venen, aquesta i aquesta. Fixeu-vos aquí, tenim una entrada redó amb accés a la terrassa, finestra de fusta en doble vidre. Tenim la part de la terrassa, que és un puntazo. Fixeu-vos les vistes. Espectacular. Això està de lujo. I una mica aquesta és la part de la casa. Doncs bé, per no fer el vídeo massa llarg, us faré el típic recorregut. Quan passem a aquesta zona aquí tenim un quarto de bany, cuina, aquí tenim un bany, un plat de dutxa, lavamanos, lavadora, la cuina és de gas, aquí baix a la bombona, campana, nevera, se quedaria amb els electrodomèstics i aquest petit distribuïdor al qual tenim dues habitacions. Una que no té finestra i aquesta habitació que és bastant gran, que està bastant bé. Aquest passillo, aquí tenim el que és la caixa de les escales i es pot anar per la part de la terrassa o per la part d'aquí de l'escala i tenim accés a aquest pis. Aquí tenim un loft que és, diguéssim, part del pis que acabem de veure. Es va muntar una cuina independent, un circuit elèctric independent i quarto de bany independent. Tot això tens un espai diàfan, un espai de tauleta, la cuina i també accés a la terrassa. Seria un apartament per a una persona. I bé, aquest seria l'immoble que està a la venda a Poble de Segur.